Exposició Joan Gaspar, Elvira Ferreres, promotors de la cultura a la Barcelona del segle XX. Aquesta exposició vol posar en relleu dues figures eminents que van influir considerablement en la cultura de la ciutat de Barcelona. Cadascuna d'elles, des de la seva vessant, va fer possible que personatges rellevants de l'art i les lletres fossin coneguts en el nostre país. Joan Gaspar i Peronella va dedicar la seva vida professional a dirigir, amb el seu cosí Miquel, la Sala Gaspar, que va esdevenir una de les sales més importants de la ciutat i van exposar molts artistes com ara Picasso, Miró, Dalí, Clavé o Tàpies. Elvira Ferreres i Valentí va ser escriptora i cronista del barri del Putxet de Barcelona. Amb 25 anys fou contractada com a secretària per André Malraux quan va venir a Barcelona per rodar una part del film L'Espoir i va fer una gran amistat amb Max Aub. També va ser organitzadora i col·laboradora del Festival Internacional d'Execució Musical Maria Canals. El 2007 ingressava a la Biblioteca de Catalunya la documentació personal d'Elvira Ferreres i més tard, el 2022, la família Gaspar Ferreres feia donació d'un conjunt de llibres procedents de la Biblioteca Particular del Matrimoni, que reunia entre 4.000 i 5.000 volums. D'aquests, en van ingressar vora uns 300 exemplars a la Biblioteca de Catalunya. En destaca un conjunt de llibres dedicats a diferents figures del món cultural i altres relacionats amb la temàtica artística i literària. L'exposició es podrà visitar fins al 26 de febrer de 2024 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.